que és país. Amb el solet tan bo que tenim a Altea. Sí, l'oratge ací és molt diferent. Abrigueu-se i anem a buscar algun lloc per a refugiar-nos. Per fi van arribar a la catedral de Sant Basilio i van observar un gran espectacle de danses russes. Ací teniu un xicotet resum.